Igualtat de gènere a Mondragón. Durant les dues últimes dècades, l'Ajuntament d'Arrasate ha estat pioner en l'impuls de les polítiques públiques d'igualtat. Les demandes històriques del moviment feminista i la voluntat política es van conjuminar i així, el 1996, es va crear el Departament d'Igualtat. El mateix recorregut del departament, en constant col·laboració amb un grup important de dones d'Arrasate, va confluir en la creació de Makume Chocoa el 2003. Emakume Chocoa neix amb un esperit transformador i té per objectiu aconseguir una Arrasate diferent, on la paritat entre dones i homes sigui una realitat. Partint de plantejaments feministes i a través de diferents programes, Emakume Chocoa treballa per aconseguir que Arrasate sigui un poble on les dones i homes, de forma lliure, siguem capaços de crear una comunitat on viure una vida en igualtat. Així, Habetse Escola, o l'Escola d'Empoderament, és clau per treballar l'empoderament de les dones i que siguin elles els objecte del canvi que precisa. Destacar a la vegada el projecte participatiu André de Tant, que consisteix en la realització i posada en pràctica d'un pla municipal per incidir en la participació sociopolítica de les dones. Cal assenyalar que aquest pla ha estat dissenyat a través d'un procés participatiu en què nombroses dones han fet les seves aportacions. La lluita contra la violència masclista, en totes les seves manifestacions, s'articula fonamentalment en dos eixos. El primer, dotar de serveis a totes aquelles dones que suporten qualsevol tipus de violència masclista. I el segon, la prevenció, fent especial èmfasi en l'educació del col·lectiu juvenil. Encara que s'ha progressat, només en un poble on la participació i el protagonisme, els drets i les obligacions, es realitzen d'una manera paritària, podrem parlar d'un poble just.